És una entitat que representa les diferents associacions de persones sordes de tota Catalunya, que inclou a persones sòcies d'aquesta entitat. La Federació de Persones Sordes de Catalunya ofereix tot tipus de serveis per a persones sordes, ja que coneixem les necessitats d'aquest col·lectiu. Diré uns quants exemples. Tenim el servei d'intèrprets de llengua de signes. Per exemple, podem mantenir aquesta entrevista gràcies a l'intèrpret de llengua de signes i les persones sordes com a tal necessiten aquest servei. També tenim el servei laboral. Ens trobem en situacions de persones sordes i aquest servei el que ofereix és oferir aquest servei sense cap tipus de limitació i accessibilitat. I a més el que fem és fomentar la igualtat d'oportunitats i condicions d'aquestes persones sordes dintre de la societat, com a base de la comunicació. A Catalunya tenim 33 associacions afiliades a la nostra entitat, repartides entre les quatre províncies. La majoria estan ubicades aquí a Barcelona, gairebé la meitat. Per exemple, aquí a la ciutat de Barcelona tenim 4 o 5, a Manresa, Girona, Reus, Tarragona, Cambrils, Granollers, Canovelles, Calella, seria un exemple, Olot, Ripoll. A prop de 2.000 persones sordes afiliades, però arreu de Catalunya hi ha 27.000 persones amb discapacitat auditiva. Aquí inclourem els diferents graus d'afectació auditiva, però tenim el que comentàvem, aquesta quantitat en global. Per formar part de la nostra entitat, de fet qualsevol associació, a través de la seva junta directiva, el que fa és un escrit formal, sol·licitant en aquest cas a la junta directiva la intenció de ser membres, nosaltres la passem en aquest cas per assemblea, la ratifiquem i hem de recordar que som una federació d'associacions, no oferim directament el servei a les persones, sinó a les associacions. Tenim una estructura típica, en aquest cas, de la resta de federacions i qualsevol persona sorda que sigui sòcia d'una associació, aquesta podrà escollir qualsevol d'arreu de Catalunya, aquesta associació s'afiliarà a la nostra entitat, que al mateix temps Federació de Persones Sordes de Catalunya està afiliada a la Confederació Estatal de Persones Sordes d'Espanya i aquesta està afiliada a la Unió Europea de Persones Sordes d'Europa i aquesta a la Mundial, a la Federació Mundial de Persones Sordes. L'objectiu comú és aconseguir la igualtat d'oportunitats i la supressió de les barreres de comunicació. Exactament igual que les persones oïdores. Exactament igual. De fet, les persones joves actualment els compren el món, per dir-ho d'alguna manera, a través de les noves tecnologies, de la informació, i les persones sordes també. L'avantatge que tenim, o l'avantatge que hi ha, és que sí que és cert que el mitjà de transmissió de la informació era via auditiva, i ara no. Ara, de fet, és a través d'internet i és una benedicció per a les persones sordes, ja que podem accedir, al igual que les persones oïdores, a la informació. No hi ha cap excepció en aquest sentit. Bé, doncs, dintre del context econòmic actual no en tenim gaire. Sí que tenim molts projectes meravellosos, idees fantàstiques, però estem supeditats en aquest cas i els hem d'aparcar de forma provisional, ja que estem parlant de supervivència. Estem parlant de mantenir tot el que tenim, per no perdre tot el que hem lluitat durant 40 anys. De fet, estem parlant de mantenir
serveis bàsics, serveis per a les persones, perquè aquestes persones no perdin drets fonamentals i arribar a una bona estabilitat econòmica i de més, això ja és un altre cantar, però no és fàcil.